Benvinguts a un nou noticier d'Espanyoleto TV. Avui us comentarem totes les activitats que la comissió ha dut endavant durant aquest estiu. Començarem amb el sopar de la nit del Ros, el qual va estar amenitzat per l'orquestra La Bohème i en la que ens acompanyaren un bon nombre d'assistents. Cada tendrán el viejo espectacular, monumental recuerdo que revolverá. Arribat el temps d'estiu, la comissió es va centrar en preparar les dues activitats que tenien programades. La primera d'elles ha estat el Xiringuito Faller. Aquest any estrenàvem una nova ubicació, el Jardí del Bes. Nou lloc, nova organització, per a la mateixa qualitat dels nostres productes. Gràcies a ells, un bon nombre de visitants de la fira ha pogut gaudir dels nostres productes amb el millor dels ambients possibles. Per altra banda, el dia 19 d'agost, al Jardí de la Glorieta, el nostre grup de teatre va ficar en escena el sainet nomenat El pare de la criatura, amb un gran nombre d'espectadors, que prenava de gom a gom la xicoteta placeta que l'albergava. Acabem amb la grata notícia de la presentació pública de les Falleres Majors de Xàtiva el passat pròxim dia 8 de setembre, als Jardins del Palaciet. Des d'ací, donem l'enhorabona tant a Nerea Serrano com a Andrea Torres. Per la nostra part, podem dir-los que estem d'enhorabona, perquè Andrea Torres és fallera de la nostra comissió. Estem segurs que Andrea, fallera amb un immillorable currículum faller, durà endavant el seu càrrec com tan sols ella sap fer. Actualment ja ens trobem treballant en les properes activitats que tenim programades, com les cavalcades, el llibre i els 2 mig any fallers. Us convidem a acompanyar-nos en aquests preparatius. Tan sols es queda acomiadar-nos i desitjar que aquest noticiari us hagi agradat. Moltes gràcies.